Hola, vols fer alguna cosa que realment tingui impacte a la vida de les persones? El cicle de TAP és per tu. Aquí aprendràs a donar suport a persones en situació de dependència, però no des de la llàstima, sinó des del respecte i l'empoderament. Com ho fem? Combinem teoria amb molta pràctica. Faràs tallers, visitaràs centres i treballaràs en residències i centres de dia reals. Participaràs en fires i concursos emocionants, com el de Ments Despertes, on vam guanyar el curs passat, i en jornades amb exalumnes i professionals del nostre sector. També aprendràs habilitats essencials, com gestionar una llar, preparar dietes saludables i utilitzar sistemes alternatius de comunicació. El millor, quan acabis tindràs moltes sortides laborals i podràs continuar estudiant si vols. Educació infantil, integració social o el Catriz. I si t'agrada viatjar, fins i tot pots fer un Erasmus. Si ets una persona empàtica i t'agrada ajudar els altres, t'esperem per compartir aquesta experiència única. Vine a créixer amb nosaltres en el que és més bonic.